-"Reflexió de l'existència". Aquest és el títol de l'exposició de José Luis Navarro que es pot visitar aquests dies al Teatre Auditori de Campelots. L'artista, nascut a Canovelles i veí del municipi durant 40 anys, ha pres la decisió, molt meditada, de deixar en el testament la seva obra a l'Ajuntament. -"En aquests anys han mort doncs, molts amics meus. Va morir el Paco Merino, en Jordi Benito, que eren veïns de Barcelona, ha mort el Manel Valle, moltíssima gent, i això fa reflexionar sobre què passa amb la teva obra. Una vegada que tu no siguis, què passa? Per què? Perquè n'hi ha molts problemes després. Problemes per aconseguir on està l'obra, qui se la queda. I jo vaig decidir, junt amb la meva dona, que, bueno, que l'obra potser seria que es quedés tot aquest poble. Aquest llegat són gairebé mil peces. Les més recents es poden veure en aquesta exposició i evidencien el treball de l'artista amb les textures. Aquesta pintura, en principi, ve d'una exposició que ja vaig veure fa molts anys, de Claver, que em va impressionar moltíssim, no? com tractava la textura la, la textura, la matèria, i això em va fer començar a indagar, indagar dintre d'aquest món. Junt amb les escenografies que fèiem en aquell moment, que també m'obligaven a treballar sobre parets i materials molt diversos, que trobaves que el color i el que era el dibuix vibrava dintre d'aquesta història. I això em va fer indagar, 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 i aquí estic, no? en aquesta història. La inspiració dels quadres és diversa, des d'un pub passant pel port de Barcelona, l'entorn rural o els toros. La mostra també inclou aquests dibuixos fets als bars. Són taques sobre les que Navarro fa un dibuix, tot plegat són exemples de l'obra d'aquest reconegut artista contemporani, que ara treballa també amb animació 2D i 3D i que encara que ja no visqui a Canovelles, continua molt vinculat al poble.